Avui tenim la possibilitat d'inaugurar aquesta exposició amb el títol d'Identitats espacials d'Empar Santa Maria, que la veritat estava dient-ho abans, m'ha sorprès moltíssim quan este matí he vingut a veure-la. Espero que la gent la gaudisca moltíssim i que tinga moltes visites. Empar Santa Marina, la poètica del signe pictòric. Feu-vos d'aquest món un somni sense despertar, ens diu Alfred de Musset. I si no fos per la distància temporal que separa tots dos artistes, Musset i Santa Marina, diríem que quan així escrivia el poeta, pensava, ben segur, amb la construcció lírica de la pintura. Doncs la fermesa de l'acció poètica, i en aquest cas també pictòrica, o a l'inrevés, ens vincula a la necessitat de recórrer amples avingudes de cultura, lliures d'afanys, il·lusionats pels crèdits que la reflexió incorpora a les nostres vides. Moltes gràcies. Aire pur, yo necesite aire pur, de bonanza y fortuna. Aire pur, que em deixe veure la lluna, que és de mar i de tarongina. Aire pur, primaveres seguides, de dintre del meu temporal, on tinc varades les noches, enmig d'aquesta arenal. Un ou és noble. 2 ous són nobles. 3 ous no són nobles. 3 ous no són massa nobles. Són un desficaci sever, un producte tòxic, sí, tòxic! I ben tòxic! Si la gallina se n'assabenta, si la gallina mira al darrere i veu que li penja l'ou, si la gallina s'ho mira i crida desesperada, tòxic! El verí, la culpa és del verí, sí, del verí, del veí no, del verí, del verí. I ens pica i ens cou i no fem res, o fem massa poc, o no fem res, o no res, o l'ou pica i cou. Tòxic! Antoni Miró és incansable. Vull donar-li les gràcies per la seva dedicació. I a Josep Só, que sempre està disposat a ajudar. Moltes gràcies.